l'àpid, el puerro, la col, es va passant aquí a l'oli que hi ha tota l'altra carn. Hi ha la vedella, tota l'altra carn, el pollastre. Oui. Amb una bodega d'aquestes de polvo. Una mica de pebre. Amb aigua. Ara poso les botifarres, blanca, que també ja pot bullir bastant ràpid, també, igual que la pilota. Una mica. Els cigrons aquests ja estan cuits. Els galets, 15 minuts. 15 minuts de bullir,